Amb només 12 anys, Carme Magem es va presentar al seu primer concurs de pintura i des de llavors ha portat l'art a les venes. Aquests dies els seus últims treballs es poden veure a l'Espai BM de Granollers, ben a prop de la Roca, on exerceix de llevadora des de fa 23 anys. La seva última etapa pictòrica passa pel collage, on mescla la pintura a l'oli amb retalls de paper, una tècnica que des del primer dia la va captivar. El collage et dona sorpresa constant quan treballes, com que fas un fons, diguem que a l'atzar, amb diferents textures i grafismes i les diferents qualitats que et dona el paper. A l'anar avançant amb el treball et dona doncs, un resultat que potser ni tu mateix t'esperes, O sigui que és una cosa com entre improvisada i pensada prèviament. Però més enllà de la tècnica, el que atrau a l'artista són els retrats i les figures. Els paisatges urbans són fonts d'inspiració, igual que els rostres humans. Segueix sent una miqueta la cosa que més m'atreu, les expressions, els gestos, la forma de mirar o les cares doncs, conegudes o que ens atreuen per algun motiu en especial, a mi o a l'espectador, diguem. La mostra de Carme Magem s'anomena Retallant somnis i estarà a l'Espai BM fins al proper 1 d'agost.